En l'associació Ateneu de Natura. Per tant, és una col·laboració en una entitat i a la vegada una col·laboració en Enric, que és un antic excursionista. Ell ha estat amb nosaltres fa ja molts anys fent excursions i a més tinc que dir que és com quasi totes les persones que busquem i que venen així, que tan desinteressadament participen, entusiastes en algun tema. Ell, a més d'entusiasta, és constant, ha escrit, està també coordinant les revistes i totes aquestes coses sobre fòssils. Per tant, farem un ratet per a que ens expliqui i després podem fer les preguntes, no? Sí. Si tu vols explicar alguna del teu currículum, perquè jo les publicacions que t'he fetes i totes aquestes coses no les sé. Però bé, per lo de més, Enric, tu mateix. Bona nit, amigues i amics. Rosa em va dir així fa pocs dies, tens que fer una xerradeta dels que vinen no sé què, perquè s'ocupo d'això, dic, de què vols que parlem de fòssils? I parlarem de fòssils. Us hem de dir que, com ella diu, jo fa anys ara que no vaig a caminar amb vosaltres, antigament anava més, alguna vegada sí que he organitzat coses del centre, he organitzat cicles de conferències, uns que portàvem gent important. Quan el 40 aniversari, que fem les conferències. També alguna vegada he col·laborat en l'Estel, publicava unes cosetes sobre fòssils, que es deia els fòssils del camí, sembla que l'Estel brilla poquet, però ja tornarà a brillar. Bé, doncs havia pensat de parlar-vos sobre fòssils castellonencs. Xerrar un momentet, us explicaré 4 coses i després si voleu concretar sobre temes més concrets ja me fareu preguntes. Bé, parlarem de la col·lecció de fòssils castellonencs. Us vaig explicar antes de res 4 conceptes bàsics. Primer, què és el que entenc per fòssil castellonenc? Anem a delimitar-ho. Me referiré únicament a aquelles espècies que van ser descrites en material d'un dels termes municipals de les comarques de Castelló. És a dir, a Castelló se troben moltíssims fòssils, però uns pocs d'estos van ser descrits aquí, en algun dels municipis de la província. Jo parlaré estrictament d'això. Per això us he de parlar d'una paraula rara, un poc que sona un poc rara, però com me la sentireu dir, prefereixo explicar-la des d'un principi. La paraula holotip, holotipus, és l'individu, quan se descriu una espècie nova, quan un busca i diu, vaig a buscar-la, vaig a classificar, consulto tota la bibliografia, totes les espècies existents del món, no l'havia descrit ningú. Aleshores el científic el que fa és designar un individu. Imagineu que hem trobat 42 individus d'aquesta espècie, un que està senceret, el que està més ben conservat, el designa, el descriu, el fotografia i el deposita en un museu o institució, perquè si hi ha qualsevol altre científic, imagineu que descrivim aquí a les coves de bien normal, vull dir, una espècie i després d'aquí 10 anys a Armènia ne troba un i diu, és semblant a aquella, sempre pot anar al museu on s'ha depositat i contrastar que efectivament aquella és la mateixa espècie o és una diferent. Això se li diu holotip. Hi ha una altra paraulota que és topotip o topotipus. Topo haurem sentit el mapa topogràfic, és el lloc. Topotipus diria que és el mateix lloc on se va trobar. I això veurem després que té una certa importància perquè volem refer col·leccions de topotips. És a dir, si imagineu-vos que un francès al segle XIX va descriure a Cap de Vinyet, a Morella, una peça i s'ha perdut, si n'hi hagués que trobar una altra nova i fer un neotip o buscar un topotip seria trobar-la a Morella al mateix jaciment, al mateix estrat. Bé, dites aquests conceptes previs, direm que el conjunt o col·lecció o el que hem catalogat de fòssils castellonencs
s'encetaria en els primers fòssils descrits a Castelló, que he de dir-vos que són els primers fòssils valencians descrits, i encara que no puc acertar no dir-ho al 100% de certesa, probablement també els primers espanyols descrits. Ho va fer un científic, podem dir-ho així, de Joan Vilanova i Piera, que era un home valencià, havia estudiat medicina, i es va interessar en la paleontologia, i dins d'un llibre que bàsicament era un llibre que parlava d'agricultura de la província de Castelló, descrivia el tipus de terreny i tal, i al final va figurar, no va descriure molt, però va figurar i va posar nom a 4 espècies. La primera d'elles és ell en dia Pleurotomaria pisquetana, avui diríem d'una altra manera, però pisquetana, i és de l'any 1859, és xertolina. Este fòssil, potser si ho han per xert ho heu vist, perquè és un dels fòssils més lluïts, els caragols més lluïts, i segurament aneu a la fira que el veureu sempre, la pisquetana. Li va posar pisquetana, després ne parlem dels noms, per fer-li la pilota al seu sogre, que era el rector de la Universitat de València, el va col·locar, i bueno, era un científic també. Bé, com a introducció vos diré que la situació precedent és que no s'havien catalogat en cap publicació mai els fòssils. Us he de dir que al món dels fòssils jo, quan me vaig aficionar un poc en sèrio, dic, bueno, ara que compraré un llibre gran els classificaré tots i tal. No existeix el llibre gran. Ni les enciclopèdies com el Mur, això no estan acabades, no està en lloc tot. I les enciclopèdies moltes vegades se queden en el gènere, no les espècies. No estan. Vull dir, està en dispersió perquè està en multituds d'enciclopèdies, però també en articles minudets, de revistes d'aquí i d'allà. Aleshores és molt complicat. Per exemple, no se sabia quan se n'havien descrit aquí. Me vaig trobar en un altre problema, i és que els holotips antics sovint estan perduts i no estan disponibles per als investigadors. Després ho veureu, però els fòssils castellonencs de més de 100 anys, els que no estan perduts, la majoria estan a Budapest. I menys mal que ens queda Budapest, però queda un poc lluny al Magiar, no sé com se diu en hongarès, però és l'institut equivalent de l'Institut Geològic. Bé, també la meva reflexió és que aquest patrimoni és invisible, ningú el coneix, ningú sap que està. A Egipto una anècdota, per exemple, a Morella, que s'han descrit 30 i pico espècies, no s'ha descrit mai cap dinosaure. Tots han sentit parlar dels dinosaures de Morella, de moment encara no ha sortit cap nou, i tu vas al Museu de Paleontologia de Morella i no hi ha ni una noteta en una vitrineta per les espècies que s'han descrit a Morella, que són pròpiament morellanes. Per tant, vull dir que és un patrimoni invisible, no? Que no se n'és molt conscient. Aleshores, dins d'ADN i també de l'Associació Paleontologia Onda, ens vam plantejar, per què no fem una cosa? Intentem, a banda del treball científic de catalogar això, per què no intentem buscar-los de nou i fer col·leccions que puguem dipositar en museus que estiguin pròxims, que puguem portar a la gent, als investigadors, com els xiquets de les escoles, i mira, això al final cap també és patrimoni nostre, i fer-los pròxims, no? Per tant, vam dissenyar un projecte que tenia 3 camps, un patrimonial, un científic i un didàctic. En l'eix patrimonial el que plantejàvem és cercar en el camp topotip. Recordeu que topotip era trobar un fòssil al mateix poble, és allò que us he dit. Vull buscar la petxineta precisament a les coves de Vinromà, perquè la van descriure a les coves de Vinromà. Dipositar-les en museus i potenciar la seva valoració patrimonial. I a més, dissenyar un material expositiu complementari, sobretot pensant en les aules i la didàctica. Bé, l'associació ha firmat uns convenis en bàsicament 3 museus, el Museu de Cinctorres, al vell mig dels ports, el Museu de la Valltorta i el Museu de Paleontologia d'Onda. A mi m'agradaria, especialment amb una de les assistents i Faranós, fer-ho també al Planetari de Castelló. Tinc un problema, i és que no tenen una col·lecció museística registrada. Clar, volem dipositar on tenen l'autorització de la Generalitat,
Tenen uns poquets fòssils, però bàsicament tenen uns que els ha deixat una associació de guix de Vila-real que estan bé, la majoria són exòtics, però després tenen un amuntonament, un munt de vitrines que estan els mateixos fòssils, bàsicament les nàtiques estes de l'Auterivia amuntonades allí sense cap concert ni d'explicació ni didàctica. Entonces, no. Seria bo per diverses coses, perquè el lloc és ideal i perquè al planetari passen molts alumnes i a més passen i s'esperen a que els toqui la sessió, per tant és bo que hi hagi exposicions que en tenen habitualment que puguen complementar i fer més distreta l'espera. En l'eix científic se tractava de primer confeccionar i publicar el catàleg. Això pràcticament no s'acabarà mai perquè sempre n'hi haurà que fer addenda, però el període que va en 1859 pareix que van parar el 30 d'abril del 2014 i ja està fet. El que vingui detrás ja no té este treball d'anys d'anar buscant articles aquí, article a Bèlgica, Suïssa, Itàlia, no sé què, que és un... i potser s'ha escapat alguna cosa, però ho anirem completant i ja està fet, i en este article que han publicat en la NEMUS 3 està. Hem investigat també la disponibilitat dels holotips. Què ha passat en els fòssils d'allò? Pareix que si deposites un holotip en un museu, diu, bueno, ja està, no se conservarà tota la vida, ja podem que hi ha sorpreses. Ens plantegem també revisar les espècies que calguen. Que és revisar una espècie, sobretot aquelles que són molt antigues, a vegades convé revisar-les perquè en el seu moment la geologia no era tan afinada com ara, l'edat no s'afinava, a vegades han hagut canvis taxonòmics i se canvia d'un gènere a l'altre, aquestes coses que fan els científics, però convé. I en algun cas també designar nous neotips. Quan s'ha perdut un holotip no el tenim, de vegades hi ha problemes saber quin és. Entonces, si teníem la sort de retrobar-ne, com en algun cas ha passat, el mateix municipi, doncs designar-ne un nou que substituís que hagi perdut i dir, mira, ara el neotip és este. El designem aquí i està en este museu, en aquesta institució, per si algun científic vol comprovar. Finalment hi havia un eix didàctic que era divulgar aquest patrimoni entre el públic en general i potenciar l'ús didàctic en les col·leccions en primària i secundària. De fet, hem fet ja una petita col·lecció que és de 13 pòsters que són les làmines, que són el conjunt d'estos 136, me pareix que hi ha espècies descrites fins al moment que vam tallar. 136. Això ja ho hem fet, seria bo, teníem la pretensió de fer un puntet més, és a dir, quan els mestres planifiquen una unitat didàctica que en primària, secundària, geologia, paleontologia, n'hi ha poca cosa. A més, el mestre no té per què ser especialista en aquestes matèries, doncs seria la idea d'una web penjar-li material que l'ajuda a ell, si organitza una visita, va anar a la Vall d'Horta o a un dels museus de la col·lecció, quatre conceptes més bàsics de les edats, dels estats o alguna cosa que l'ajuda al mestre a tenir en petits pobles, això, material que l'ajuda a ella, li faci més planer posar-se en l'activitat aquesta. La col·lecció de pòsters semblen a això, a títol d'exemple n'hi ha un, que l'oferirem a tota la institució que vulgui, de fet l'hem exposat ja apareix en Torres, en Vallibona, en Vila-real les posarem ara, i en algun institut. Les imatges heu de pensar que la majoria, sempre que ha sigut possible, hem utilitzat les imatges originals, no són molt bones, els escrits que anaven originalment i bueno, són estos. Bé, el catàleg té una estructura, aquí està sencer, però bàsicament el catàleg és enumerat, hem dit l'espècie, l'autor que la va descriure, l'any, la localitat tipus i el tipus del grup taxonòmic, si és un bivalve, si és un cranc, etc. El catàleg, com dic, ja està publicat, se va publicar una primera part en la Societat Castellonenca de Cultura i després ara enguany van publicar la primera venda, que van publicar Vicentual, que està aquí fent fotos, i el mateix. Del resultat de tot aquest estudi d'estos anys han trobat que hi ha 136 espècies d'entre 1859 i el 2013.
Recordeu que són espècies no que es troben a Castelló, que hi ha moltes més, sinó que van ser descrites aquí. S'han descrit fòssils a 25 termes municipals, a 7 de les 8 comarques de Castelló. Ens falta l'Alcalater. Tinc unes ganes loques de trobar una espècie nova a l'Alcalater. O sigui que si l'entén més llegat a l'Alcalater trobeu material raro, que el passeu que ho han de tapar, un forat que ho han de tapar. La major riquesa es concentra als ports i al País Maestrat. Això també va lligat a la geologia. Els termes amb major biodiversitat són Morella, amb 31 espècies descrites, Xert, País Maestrat, 21 i Forcall, també dels ports, 28. Aquí us he posat un exemple, no? Un exemple. Per exemple, este eriçó, que anem també locos buscant-lo, perquè les fotos són un poc roïnes, però és un eriçó marí. Ja sabeu que els fòssils marins són molt abundants, hi ha pràcticament tot arreu. Els continentals és més complicat, bàsicament perquè tot el que se queda expost a l'oxigen tard o d'hora es desfà, inclús les parts dures com ossos, com quilles, acaba desfent-se tot. Perquè queda fòssil ha de quedar colgat, separat de l'oxigen, i això a la mar és molt fàcil, cauen baix, se sedimenten i es troba realment fàcil. Però fòssils continentals, tot i que en tenim un jaciment extraordinari, que és en Ribesalbes, ja veurem alguna coseta, extraordinari en el sentit que se conserven fins i tot parts blanes. Penseu que allí s'han descrit insectes, entre ells un mosquit, que us trobeu un mosquit 30 milions d'anys, com és possible, no? Perquè li pegueu una manotada es desfà tot. Però són condicions molt extraordinàries. Allí estem parlant d'un llac interior, un llac d'aigua dolça, però se produeix un fenomen estrany que l'aigua se sonifica, no hi ha comunicació i a la part de baix se queda sense oxigen. No hi ha oxigen, no hi ha bactèries, no hi ha putrefacció, i tot el que va caent, tot el que s'assola de les fulles, insectes i tal, no se produeix la putrefacció i se va acumulant i a vegades s'ha conservat. Bé. Us posar un exemple, este eriçó, per exemple. Este eriçó el va descriure Lambert i li va posar el nom d'Ortopsi Roller, el nom que continua conservant, de la Pien de Vallbona, Visperdalt i Visperbaix. Molt bé. I aprofito un exemple perquè veieu un poquet el procés a vegades complex i el que ha costat anar buscant. El Lambert era un especialista en equínids. Penseu que la paleontologia té la gran empenta sobretot en França, en Anglaterra i Alemanya per als francesos. Entonces és normal que al segle XIX tota la tasca important i la primera empenta de descripció d'espècies a Castelló la van fer els francesos. Això ja és un poquet més tard, això va ser escrit l'any 35 i aquest home era un especialista. Va publicar, fixeu-vos, estava publicant una revista lligada al Museu de Ciències Naturals de Madrid, i ara veureu el perquè. Aquí he de dir que hem completat en la web d'Ateneu de Natura, hem fet, ja que ens han pegat la palissa a buscar tota la bibliografia, i hem posat, a més de les imatges de tots els fòssils, els articles originals. Hem estret tots els articles originals perquè vulgui estudiar i el que té que entrar allí ja se'l trau. Per aquí, si entra ahí, trauria l'article original d'este senyor, fer uns articles sobre els equínids d'Espanya que li havia passat el professor Roger Gómez. Mos sonarà, perquè hi ha a Castelló un parc que es diu Roger Gómez, no? El Periguit, no? És el Periguit. El Sensal. I ell descriu l'espècie, la figura, doncs aquí diu aquesta espècie, 33 mil·límetres de diàmetre, 16 d'alçada, ja es fa l'explicació, i és de la Pian de Vallbona. I per què va descriure este senyor? Doncs els que van ahir trobem que el Josep Roger Gómez és un geòleg, probablement el geòleg més important de Castelló. Curiosament, al mateix any, al mateix carrer, va néixer un altre geòleg que és Sos Veïnat, al mateix carrer. Aquest home estava, a més de ser un geòleg molt important, estava implicat ideològicament, ell és Esquerra Republicana, va arribar a ser director general durant la Segona República, i en acabar la guerra va tindre que emigrar per camps, òbviament.
i va fer cap a Colòmbia. Us he de dir que allí va continuar la seva tasca fins al punt que avui el Museu Nacional de Geologia de Colòmbia se diu Goya. El va crear ell, el va muntar ell i conserva el seu nom. Tot i això, l'any 51 se'n va anar a Venezuela per qüestió de salut. La seva dona no es va acostumar mai a l'altura, és el que Colòmbia vivien en Bogotà, pareix que estan a 2.000 metres, no sé quina animalada, al final van tindre que anar-se'n a Venezuela. Va morir a Caracas. Bé, doncs aquest home va fer una didàctica important. Penseu que en aquell moment a la República també hi havia tot aquell moviment de l'ensenyança lliure i ell se va esforçar en fer didàctica, anar a les escoles de mestres, formar mestres, ensenyar la geologia i en alguna gent va aconseguir això, que traguessin els xiquets al camp, que els ensenyessin les espècies, igual planta i tal, i va tindre relació, probablement perquè ideològicament també eren pròxims, per exemple el mestre Vallibona, el mestre Cintorres, el mestre Morella, una mestra de les Useres, me pareix que era. I fruit de tot això, a banda que els xiquets, la seva tasca encara està viva, jo recordo haver parlat en una abuela un dia que ens va portar per les juntes de la pastora i els maquis, a l'hora de contar unes històries, quan li vaig preguntar per l'exemple, me va dir que l'havia tingut de mestre i el primer que recordava és que no li pegava. Recordava que va ser el primer mestre de la Llimona que no li pegava, el record que tenia. Bé, doncs avui en dia, per exemple, encara es conserva. Jo vaig anar a Madrid a veure-ho i diu, este és l'holotip, aquestes fotos són meues, però l'original que es conserva al museu. I les va enviar a Vicent Tirado. Vicent Tirado probablement deduïixo jo que és la persona que va en camisa blanca, perquè tots del poble no anaven de blanc, i els xiquets ja anaven a buscar fòssils. Segurament el tipus d'això potser són les argiles de Morella, també va enviar ossos de dinosaure. Va estar de mestre de 1928 a 1934. Ells, com el de Morella i com el de Cintorres, van remetre segurament per el Consell de Rollo al Museu de Ciències Naturals. Rollo estava treballant de conservador al Museu de Ciències Naturals. Rollo, per exemple, quan va veure este eriçó i alguns més, va veure que era una cosa diferent i els va enviar l'especialista francès el Lambert, que les va descriure i va publicar en la revista Relació al Museu, de les quals Rollo formava part del Consell de Redacció per votar. Una altra cosa que faig notar, perquè a vegades hi ha idees un poc equivocades al respecte, és que ara potser a vegades és més difícil buscar fòssils, a banda perquè estigui més buscat, perquè zones que es van buscar ara a vegades són inaccessibles. Penseu que en aquell moment, per més que es digui, l'única energia que hi havia en aquest país, sobretot a la postguerra, en l'època d'autarquia, era la fusta, i es cremava, es carbonejava, es feia tot. Aquestes dues fotos són exactament del mateix lloc. Una és la va fer Sos, em sembla, per allà als anys 1930, 33 o d'això, i l'altra l'ha fet Vicent Gual l'any passat, o així. Era la silueta, però fixeu-vos que tot eren terrasses, tot era camp, i en tot cas molt pocs arbres, i ara està tot cobert per vegetació. Hi ha zones, sobretot quan hi ha màquia de matorrals, que és inaccessible. Bé, anem a veure com estan distribuïdes geogràficament aquestes espècies noves que s'han descrit de Castellà. Vos he posat este planet, i per tonalitats, el color més càlid s'han descrit més de 10 espècies, de 6 a 10, el verdet de 1 a 5, i els que estan en blanc que no se n'ha descrit cap. Entre elles, tot el calatet, que van de sortir. Veureu que hi ha una concentració, bàsicament als ports, el Baix Maestrat i el Alt Maestrat. Això, la taqueta esta rogeta de baix és la dels Ribesalbes, però és una altra cosa. La taca gran està relacionada en una conca sedimentària. Què vol dir una conca sedimentària? Una conca sedimentària, diguem que era un mar prou pròxim al continent, entre continents, i podria ser com ara està passant al Mediterrani en tot el que és la plataforma continental. Imagineu que els rius van menjant i van tirant i van depositant.
Pues la conca del Maestrat, que abastaria tant el Baix Maestrat com els Fonts com una part de Terol, va estar funcionant des del Juràssic fins al final del Cretaci inferior. Tots aquests 70 o 80 anys van anar depositant fins al punt que se va depositar fins a 100.000 metres de sediment a la zona de Salsadella. En el terciari, uns anys després, van vindre els plegaments perquè van analitzar les plaques al lloc, que em preguntareu després, si parlo de massa coses, massa conceptes, la placa europea, la petita ibèrica l'africana, a vegades s'ajunten, de fet ja us dic que l'estret de Gibraltar se tornarà a tancar, però no ho veurem, s'ajunten i pleguen. Diguem que durant la conca ha estat funcionant acumulant material. Quan les plaques mouen, el pleguen i l'aixequen. I han aixecat les muntanyes. Per això a les muntanyes ens trobem fòssils marins. Tots els que heu caminat estem farts de trobar els fòssils marins. Això els grecs ja s'ho van preguntar, que eren gent que reflexionava sobre això. Doncs, diguem que tenim una gran conca que és una unitat, la fauna és molt homogènia d'esta gran conca que agarraria tota la meitat nord de Castelló, bueno, pràcticament fins a Onda, i a l'interior daria hasta Josa o Ono, la zona d'Andorra, els Enmig i tot això. I després del Cretaci inferior, a l'Albià va parar perquè ja s'havia aixecat, ja no hi ha hagut sedimentació, més ben hi ha hagut erosió i ja no hi ha hagut, ja no tenim fòssil. Sí que és veritat que tenim este més recient, esta taqueta que veu aquí, que és el llac este que vos parlava, que això és més recient, és del terciari, i també hi ha alguna coseta de quaternària, anomenada, que això és molt recient. Quan dic recient, dic en termes de platja. No sé si que 2 milions o 3 milions o 4 milions. Penseu que el gros del Maestrat estem parlant de 140 fins a 100 milions d'anys. Estos 40 milions d'anys és la majoria del territori. Després hi ha alguna taca gran que per aquí la Serra Espadà hi ha alguna taqueta a les agulles de Benicàssim, que és un terciari continental de color roig, aquestes arenisques, les poques agulles, que això és continental i aquí no sé que s'hagi trobat cap fòssil, són sediments de riu. Normalment, quan veieu un terreny roginós o esgroguit, moltes vegades el que denota és que està atacat pels òxids de ferro. Quan un terreny ha quedat exposat, el ferro és molt corrent al planeta, el ferro en té tot el material. Quan el ferro està en relació amb l'oxigen, oxida i taca, és molt escandalós. La nostra sang, sense anar més una roja, un àtom de ferro per ell. Vull dir, és molt escandalós, vull dir, ho tenim tot. Per exemple, les argiles roges de Morella és perquè és un delta. Els dinosaures hi ha un delta, una plataforma com el delta Weber. Penseu que en un període de 40-50 milions d'anys la mare de gas munta i baixa. Estem sempre prop, encara que sigui marí, sempre estem prop del continent. La major acumulació sempre són les plataformes continentals. I per això, quan veu roig, normalment continental. Bé, doncs anem a passar, a veure, la descripció del canal. Aquí són les precisions. Jo m'he quedat en el nivell d'espècie, no hi ha tant subespècies, herbàcia. I en aquest catàleg han recollit el nom original. Això ho dic perquè els noms, el científic que descriu té la potestat de posar-li nom. Ja no el bateja, per entendre-nos. Civilment, però el bateja. Però des que tenim, des de Linneo, que va treure el sistema de denominar les espècies de forma binomial, gènere-espècie, nosaltres en diem Homo sapiens, d'una punera diem Prunus domèstica, o qualsevol, sempre en dos noms, gènere-espècie. Bé, a vegades els científics posteriors consideren que el gènere no és este i li canvien el gènere, amb petites variacions. En aquest catàleg original, doncs no ho havíem revisat, l'han posat el nom original. Hem inclòs en el treball informació, com dic, de l'holotip, de la localitat tipus, del grup taxonòmic i complementària sobre l'autor, la publicació on es va descriure.
Bé, anem a veure de tot aquest conjunt de 136 espècies que tenim. Jo diria que bàsicament este pastisset, esta distribució reflexa un poquet el que és la biodiversitat encara actual del planeta en una consideració. El fil més divers actual del planeta són els artròpodes, insectes i aranyes, però la majoria són continentals i són molt fràgils, per tant no se conserven gens bé en el registre fòssil, tot i que, com us he dit, a revisar tenim insectes i tenim un parell de crancs descrits. Però llevat d'aquest gran grup, actualment el grup més biodivers són els mol·luscs, caragols, petxines, cefalòpodes, i això sí que està ahí perquè la majoria són marines. Sí que és veritat que el caragol és dels mol·luscs un que ha conquerit el continent, fins i tot la terra, però els marins són predominants, hi ha molta biodiversitat. Actualment hi ha 60-80.000 espècies de caragols vivint actualment entre els marins. Després estan el grup de les petxines, els bivalves, i continuant els mol·luscs, els cefalòpodes. Els cefalòpodes són polps i sèpies, però si bé els polps i sèpies actualment no és un grup molt biodivers, a la millor hi ha 400 espècies al món, en el passat han tingut un paper molt biodivers i molt important en els ecosistemes, sobretot els pelàgics, els que viuen nedant, perquè haureu sentit parlar dels amonits, per exemple. Este és un antiloide, però este és un cefalòpode. Els amonits, estos fòssils que pareixen un enciamà, n'haureu vist segur que n'heu vist, no són caragols, ja vos ho dic. Diguem que els parents pròxims, a banda dels nautilus, que són molt semblants, este per exemple, això és un amonit, serien els polps, i és com un polpet que vivia a l'última cambra, però tenien un sistema meravellós que evolutivament va ser un èxit, que consistia: ells tenen un creixement en espiral i tal com creixen fa la conquilla cada vegada l'espiral va creixent. Ells sempre viuen al final de la conquilla, però a diferència dels caragols, ells tabiquen. Quan fan una cambra nova, diuen: mira, anem a fer una cambra nova que no cabem. Fan una cambra i la part interior la tabiquen i van tabiquant-los, però en una diferència, que tenen un sifó, guarden un conducte de tal manera que ells poden actuar entrant més aire o menys, o fins i tot podien entrar aigua, i per tant regulen la seva densitat, la qual cosa es permet estar al nivell que volen de la mar sense cap esforç. Diuen: ara vull pescar a 10 metres de fondària, doncs ajusten la seva densitat perquè allí sense cap esforç està. Això ens va permetre conquerir totes les mars del planeta i diversificar-se moltíssim, fins al punt que abans d'estudiar els microfòssils com fan ara, se gastava com a fòssil guia per saber, i encara es gasta, per saber de quina edat, si no podem saber-ho d'altra manera, si trobem amonits, els especialistes tenen biozones i sempre si n'hi ha 5 o 6 sabem l'edat d'ells, ja poden assignar de quina edat. Pues si este va viure a l'Alterenyà o va venir, i este a la punteta d'ahir, pues estem allà. Eren fòssils guies. Malauradament, quan va caure un meteorit allà a Mèxic, fa 65 milions d'anys, que l'última que haguem inclòs de moment, se'n van anar els dinosaures i també tots els amonits. Va quedar un grup minudet que té uns pocs representants que són nautilus, a la ja no ho vist en apotigues, i si veu un tallat al mig veureu els tabics, probablement perquè vivien en mars molt profundes. Segurament de l'impacte del meteorit, a més de totes les altres coses que van passar, la temperatura superficial de l'aigua se devien coure. Devien muntar totes i es devien coure tots. Sí. Una manera, els primers mesos va ser un èxit pels carboneires, però no va quedar res tampoc pels carboneires. Va ser un poquet dur. Bé, què vos dirà més? Què tenim? Els cordates són els vertebrats. Tenim alguns vertebrats, sobretot per l'aport d'un treball d'un belga
això mos fa la gràcia. Els vertebrats tenim els peixos, per supòs, els mamífers, les tortugues, tenim una tortuga descrita, els dinos, els mamífers, molta importància perquè és el nostre. Però bàsicament en el contingut dels cordats és bàsicament d'un treball que va fer un belga. Si mireu això, així d'entrada apareix un quadre japonès, però això són otòlids, això són els ossets que hi ha dins l'orella dels peixos. I este belga va vindre aquí, va vindre a Morella, portava la bata, se van dir uns centenars de quilos de sediment, els va, en un sedàs finet, els van a passar i van descriure d'una tacada a totes espècies de peixos. Això és a partir d'un osset que fa una funció semblant als nostres tres ossets que tenen l'oïda interna, tant en l'oïda i en equilibri. Molt bé, doncs això és un dels noms. Tenim finalment el grup dels braquiòpodes. El grup dels braquiòpodes, esto segur que no heu trobat tots els que aneu al camp. Els braquiòpodes són una cosa que a primer cop d'ull pot parèixer una petxineta, però és un fílum divers, no té res a veure, té el mateix que veure una petxina en un braquiòpode com una petxina, és un fílum totalment diferent. La diferència més fàcil de veure en principi és que les petxines normalment són dos valves que són simètriques, normalment, una és igual que l'altra. Aquestes no, sempre són diferents i una té un foradet, un orifici que li serveix per tal una cosa semblant com múscul i s'uneixen al substrat. Té dues diferències que són molt importants al model fòssil perquè se conserven de categoria. En canvi, les petxines normalment no es conserven gens bé. De fet, normalment trobem molles interns sense la conquilla. Les dues diferències bàsiques és que els braquiòpodes, com no tenen res que veure i a més tenen un os intern, ells fan força per obrir. De tal manera que quan se moren se queden sempre tancats. Les petxines fan força per tancar i a més el que les uneix és orgànic i tard o d'hora se desarticulen. Si es desarticulen normalment després no es conserven. I l'altra diferència, això sí que és una punyeteria que els paleontòlegs no es porten a publicar, i és que la majoria dels fòssils dels mol·luscs, eriçons, braquiòpodes tenen una conquilladura de carbonat càlcic. El carbonat càlcic se presenta bàsicament en dues formes. Tenen la mateixa composició química, que són la calcita i l'aragonita. Són iguals, però l'organització dels àtoms és diferent. En principi no passa res, els pedretes i els descartes, no passa res. Però a períodes molt llargs, i estem parlant de més de 100 milions d'anys, i ja se nota abans, l'aragonita és menys estable que la calcita i se dissol, l'aigua la dissol, de tal manera que aquelles conquilles que havien quedat l'aigua les fon. Per això el grup de caragols, que tots són d'aragonita, la majoria no es conserven, alguns jaciments molt concrets els quals vaig loco no es conserven. Els bivalves, la gran majoria de famílies no es conserven, salvo dos grans grups, les ostres, que sí que són de calcita i trobareu ostres per tot arreu, i els pectínids. Els pectens són com esta que buscava, per exemple, aquí hi ha una, esta. Venus naix d'un pectínid, el naixement de Venus. Estes sí que són de calcita, això. Els braquiòpodes, que us diré, també són de calcita. I tu trobes fòssils, per exemple, el Juràssic, de 190 milions d'anys estan perfectes. No sols això, sinó del primari, de 400 milions d'anys estan perfectes. Perquè és més estable. La punyeta, i els eriçons també són de calcita, es conserven molt bé. Però els caragols, que jo tinc més interès, una punyeteria, perquè normalment només trobes molles interns. Això estan bonics, normalment d'ells i tal, normalment a vegades conserven algun restes, però la majoria són el moll intern. Què és el moll intern? Normalment, quan la petxina s'ha quedat coberta, no hi ha oxigen, no s'ha desarticulat, s'ha conservat el fòssil, tota sencera, la conquilla, i dins el sediment ha entrat i l'ha reomplit.
quan a la millor 30 o 40 milions d'anys després l'aigua dissol la conquilla, el que queda dins és el sediment, i el que ens arriba a la piscina és el món intern. Això té importància perquè per classificar-les la màxima informació que tenim és la conquilla, la decoració, la forma. Si perdem això només tenim el perfil i tal, és més complicat de classificar. Bueno, acabo. Hi ha un anèl·lid, hi ha un cuc de Sant Mateu, hi ha coralls, hi ha eriçons, hi ha foraminífers, i fins i tot una planta, que és de ribesalbes, tot i que el meu parer no està ben classificada, a veure si la tenim per aquí. Diu l'autora, que la va descriure, que era un prunus preavium, és a dir, un cirerer, i al meu parer és més bé un lledoner, que està també tindria gràcia, no? Com de la plana un lledoner. Bé, ja fa 30 milions d'anys. Bé, aquí us he posat una classificació de tots aquests 136 espècies, més o menys, i segons el que diu l'autor original, perquè després quan he revisat alguna jo canviaria alguna assignació d'edat, però bueno, això és normal, perquè al segle XIX els estrats geològics no es coneixien tan bé, però diguem que el gran mapa estaria que el Cretaci inferior a la Piau, a Remià, se concentra la majoria d'espècies. Veu que és el gros. I després hi ha unes poquetes de l'Albià, després comentaré alguna, i del Miocè, estos del terciari que diem dels ribesalbes. Miocè són les d'Almenara, que bàsicament són mamífers, hi ha alguns ratolins, hi ha alguna cosa d'estes. Per exemple, una mandíbula d'un mamífer, això està descrit a Almenara, i aquestes dos dents també. Normalment els mamífers, el normal és els vertebrats es trobar les dents o els ossos. I en situacions, com ho dèiem, molt especials. També he presentat en este gràfic un poquet com se van anar fent aquestes descripcions. I si vos fixeu en el gràfic, veureu que hi ha una anomalia. Se'n van descriure al principi, a la segona dècada del segle XIX, i en la primera dècada del segle XX va baixar. Com que d'augmentar, que si ja no va baixar, aquesta anomalia, com en tantes altres coses del país, és la Guerra Civil. La Guerra Civil, entre altres drames, va suposar que els científics importants del país van tindre o van morir, no? Bé, diguem que a la segona dècada s'ha reprès un poc i això és enganyós perquè només portem 14 anys, però ara diguem que portem una dinàmica que superarà quan tinguem 50 anys amb la marxa que portem, probablement se'n descriuran més des que s'havien descrit. Us he de dir que així com en les altres branques de la biologia al segle XIX Europa es va acabar la feina, el que vol descriure espècies noves en paraules selves tropicals d'una illa o un lloc remot i allí gaudís del munt de material. Aquí en Europa ja s'ha fet tot. És veritat que alguna cova recòndita que l'ha descobrit o en una gambeta o un insecte i tal, però un gros està fet. Podem trobar una subespècie i tal. Però en el fòssil n'hi ha molt per fer. Segur que no s'ha descrit ni la meitat ni la lluny de les espècies que s'han considerat. És veritat que les més corrents, les més freqüents, les més grans sí, però queda molta feina per fer. Bé, ara us parlaré un poquet dels autors de les descripcions. Han registrat tota la gent que ha participat, n'han trobat fins a 40 autors. Penseu que a vegades la descripció l'ha fet una persona sola, a vegades l'han fet 3 o 4. Un 20% d'elles són dones, només 3 autors dels 40 són de les comarques de Castelló, el que més va contribuir va ser l'Enrico Juan, en 34 espècies, i 100 i pico de nou. Després m'apareixen a la fi, si tenim temps m'he pagat un poquet. Cal remarcar l'impuls de Sebastià Sassada i els seus col·laboradors des del Museu de Geologia al Seminari de Barcelona. Mira, aquí ho tenim al Coquan. Merci, senyor. I aquest home va fer una feina extraordinària en 3 mesos. Sobretot perquè no
no sabien quin estrat anava a dalt i quin baix i tot això. I a més li van encarregar, que té relació amb les espècies de